que el Mengele és mentideta. Ja veureu com aquesta guillotina no talla una merda. Doncs pots fer un collons ens has portat? Que això vol dir que tenim un problema majúscul. Hem de buscar una sortida d'aquí. Té cops amagats el teu Edu. Vas votar el Montilla? Però com vols que jo votés el Montilla?